Muy buenas, ¿cómo estamos hoy? Espero que estéis muy bien. Hoy no hace un buen día, hoy debería estar trabajando porque es domingo, yo trabajo los festivos, pero tengo un día de fiesta, tengo días de fiesta del año pasado que no cojo. Hoy no voy al Camp Nou, no voy al Mini Estadi, no voy al Palau Blaugrana, hoy voy a hacer la cursa del Corte Inglés. Sí senyors, aquí veiem atletes importants, periodistes famosos que corren com la... Steps of my father today. Worked till I froze and my face turned grey, and all of my fingers calloused and worn to the bone. And I felt like a child in a world full of men, trying to capture that something again. Strong as an ox but slowly turning to stone. This room dark and grey, smoke hangs in clouds and the old echo plays, and the music is soft and the voice is hushed, and the boy he has loved and the man he has lost. Now today, gently pushing me forward again, closing my eyes but still feeling the way. And I'm clutching the fingers through crumples and creases. I came to my senses, it cut me to pieces, 'cause I needed more, but I was pulling away. Bueno, ya estamos a punto de llegar. Si me habéis visto en la cursa, me lo dejáis en los comentarios. Soy el más original de todos. Si queréis más vídeos de estos, me lo dejáis en los comentarios. Viva Barreales, tío. Ya estamos a punto de acabar. Venga, los últimos metros. Paraigües ha de ser, és un doble sort, perquè això de portar els paraigües i si bufa el vent se te'n va enrere i tal, i començar i acabar amb els paraigües oberts ha de ser un bon motiu. Molt bé. Vinga, família, que això s'acaba, que ja esteu a cavall. Ara arriben un grup de tota la família amb una que diu Pega 50, hola, hola, què tal? Com ha anat això? Aquí estem tots al servei de l'esport, al servei de l'atletisme popular, amb una hora i 50 minuts. Molt bé.
hauria original un programa d'ensenyament, suposo que auriculars posats no l'heu sentit, però ja hi és, un mes que ha acabat. L'Alma Antonio, una pel·lícula que també